En plena polèmica amb l'experimentació de gossos Beagle, hem entrat dins del Parc Científic de la Universitat de Barcelona per saber com treballen els científics amb animals. Per entrar aquí sempre heu d'anar d'aquesta fila o com va això? Sí, efectivament, per entrar aquí dins, que és el que nosaltres anomenem zona de barrera, ens hem de vestir sempre amb tot aquest equipament. Això sembla una miqueta, em perdonaràs, la NASA, no? O sigui, és com tot molt especial o... Penseu que per nosaltres és crític que l'entorn que envolta tot el que implica treballar amb animals, fer ciència amb animals de laboratori, sigui el més controlat possible. Quin tipus d'animals teniu aquí? Amb quins animals experimenteu? Treballem bàsicament amb rosegadors, principalment rata i ratolí. No tenim altres espècies. A veure, m'has dit que ara hem de parlar fluixet, per què? Sí, perquè ara mateix ens trobem en una sala on hi ha animals estabulats i el que hem de fer és, per trobar el mínim, el comportament habitual que tenen ells. Quants poden haver-hi per gàbia? Quants ratolins petits? Quan parlem de ratolí, un número habitual d'animals per gàbia poden ser entre 2 i 4 animals, per exemple. Com detecteu vosaltres, quan esteu fent un experiment o treballant amb ells, que estan patint? Existeixen uns protocols molt ben detallats per veure mitjançant l'avaluació del comportament espontani de l'animal, l'estat del pelatge, per exemple, la mateixa respiració. I si l'animal pateix o està en perill, què es fa amb ell? Una de les opcions pot ser retirar temporalment aquell animal de l'estudi per deixar que es recuperi. També es poden donar altres opcions, com pot ser donar analgèsia per que l'animal no tingui aquesta sensació de disconfort o de patiment. Què passaria si no existissin centres com aquests que experimentessin amb animals? Bueno, doncs que no tindríem medicaments. I poder, si ara tenim una expectativa de vida d'uns 80 anys, tornaríem enrere, com al segle XVIII, i tindríem una expectativa de vida d'uns 40 anys. Sento un moviment al meu voltant. Jo no sé si és que potser els estem generant una miqueta d'estrès. Bueno, de fet, això és un bon senyal, perquè el moviment que tu sents ara és que segurament estan duent a terme els seus comportaments habituals. I aleshores com pot ser que tots aquests laboratoris on es fa experimentacions amb animals tinguin fama de ser poc transparents i de fer coses opaques? Segurament té més a veure en episodis puntuals que tenen un efecte mediàtic molt important. Doncs precisament un episodi d'aquests que ha estat polèmic, el dels famosos 38 Beagles. És necessari experimentar amb gossos per fer aquesta recerca que faran? Doncs la resposta és que sí. Quan tu vols donar el salt d'una molècula que té un potencial efecte beneficiós als estudis amb humans, primer l'has d'assajar amb 2 espècies diferents de mamífers i a més una d'elles ha de ser un no rosegador. I per què és tan necessari sacrificar alguns d'aquests gossos? El que has de fer és aprofitar tant com sigui possible el teu model animal. Això implica sovint haver d'analitzar un cop acabat l'estudi tots els sistemes i els òrgans dels individus per obtenir tota la informació, fins i tot aquella que igual tu no has pogut detectar durant la fase experimental. Ara t'he entès. Podeu arribar a entendre que hi hagi gent que resisteixi a l'experimentació amb animals, sobretot si aquests animals són mamífers? És una mica un desconeixement. Jo crec que la gent tindria que veure com aquests estabularis, aquests centres, com una clínica veterinària. Tenim uns animals que estan malalts i els curem perquè després aplicarem aquest coneixement, aquests tractaments a les persones. Aquí quin tipus d'investigacions es fan? És a dir, quines malalties o quines vacunes esteu treballant? Podem trobar grups de recerca en tot el sector de l'oncologia, diagnòstic, prevenció, tractament de diferents tipus de tumors i de les seves metàstasis. És possible arribar a trobar medicaments i vacunes sense experimentar amb animals, fent-ho amb altres coses o d'altres maneres? No. No, perquè el nostre òrgan és molt complex. Llavors, per això es té que fer un estudi tot molt integral. Per això es fan servir mamífers, perquè són més pròxims als humans. Una pregunta per curiositat. Els agafes carinyo a les rates o als ratolins que tens aquí? Sí que arribes a empatitzar i al final el que sí que et vas adonant és que cada vegada ets més conscient de la importantíssima aportació que han fet i que fan els animals amb l'evolució del nostre sistema de benestar, de la nostra salut, no només la humana, també l'animal. Tu tens mascotes o no?
O quan acabes aquí, diguéssim que tanques la paradeta animal? Tota la vida he tingut mascotes, soc un gran amant dels animals. És totalment compatible. Efectivament.